curo cada any perquè evito agafar la grip des de fa molts anys. Tot va començar amb el meu fill, la primera vegada que jo vaig agafar la grip, la va agafar i també era petit, i llavors el meu marit com jo vam decidir vacunar-nos. I és veritat que no l'agafo des de llavors mai, penso que és una protecció a mi i a la resta. Que després d'una experiència personal que vaig tindre una grip molt fort i vaig estar 10 dies en postrada a casa, vaig decidir que no em tornaria a passar mai més i des de llavors que em vaig vacunant cada any. Me vacuno por responsabilidad personal conmigo misma, me vacuno por autocuidado, me vacuno porque pienso que a malas, si tengo que pasar una gripe, será más larvada que si no me vacuno. Me vacuno por responsabilidad también con el entorno, pienso en mi familia, pienso en la gente que me rodea. Y yo creo que me vacuno también porque creo sinceramente que tenemos que ser rol ejemplar el personal sanitario. Creo que es difícil que tiremos adelante políticas saludables que nosotros no ejemplifiquemos y por tanto creo que por responsabilidad como personal sanitario he de vacunarme de la vacuna antigripal y por eso lo hago, sobre todo lo hago por eso. La veritat és que no sé perquè quins són els motius que la gent no es vacuni, perquè a l'hospital realment ens ho posa molt fàcil, vull dir, ens passen cada any a passar per la unitat, els diferents torns, i de fet s'han fet diferents campanyes, la poma que era molt divertida, les fotos, els premis... Per... O sigui que la veritat és que aquí a l'hospital trobar una excusa per no vacunar-se és difícil. Si penso per què no ho fa la gent, no ho sé, perquè jo em vacuno. Penso que són motius de pors, no? De que la gent té por a inocular-se a un virus, potser els problemes secundaris, tot i que tots sabem que són lleus i penso que tothom té el coneixement per saber que això són efectes lleus. I és fonamentalment pues, un motiu de desconeixement de qual és la realitat certa de la gripe i la variabilitat que de la gripe d'uns anys a altres. Esto evidentemente es así. Y también porque el tener que administrar la vacuna cada año, pues obviamente es un inconveniente que no favorece las cosas. Yo creo que estos son los principales motivos de que muchos sanitarios no se vacunen. Personalment em costa entendre per què hi ha professionals que no es vacunen. Suposo que el principal motiu serà la mandra, perquè no crec que hi hagi ningú en aquest hospital que estigui dins del grup d'antivacunes irracionals, i llavors em penso que simplement que la gent li fa mandra, sempre el petit efecte advers que pugui fer en el lloc de la vacuna, doncs a alguns li fa por. Del punt de vista de la seguretat dels nostres pacients, nostra i dels nostres familiars, la decisió més racional és vacunar-se. Per tant, primer autoprotecció, segur. Després, a protegir els que tenim al voltant. Tots tenim o nens, o nebots, o avis a casa, i penso que és important que tinguem aquest concepte també de protegir els que ens envolten. I després hi ha la part més de responsabilitat professional, no? de protegir els nostres pacients. Estem treballant en un medi en què tenim gent que segur que està immunodeprimida d'alguna forma o altra per les malalties, per els trasplantaments, perquè tenen una malaltia crònica, i per tant crec que és molt important aquest sentit de responsabilitat professional. Jo penso que aquest hauria de ser un factor clau, no? A l'hora de prendre la decisió. Personalment crec que la raó més important per vacunar-se és, en el nostre mitjà com a professionals, és la responsabilitat envers els resta de pacients i fins i tot els companys que estem. Jo treballo en un laboratori i el risc de tenir la possibilitat de malaltia és baixa, però sí de transmetre o col·laborar en la transmissió, i per això crec que és molt important que la majoria de gent d'aquest hospital col·labori per responsabilitat amb el resta de pacients i amb els companys a través de la vacunació reduir la possibilitat d'infectar-se o transmetre la infecció. Pues yo les diría que sobre todo que piensen en ellos mismos y en su familia. Nadie quisiera tener a un hijo, a su pareja, a su padre, a su hermano ingresado y que contrajera la gripe a través de o a partir de un médico o de un profesional de la enfermería.